el Delibes deia molt sovint que si un escriptor sabés tot el que els crítics trobaran a les seves línies, s'esterilitzaria abans d'escriure. He quedat sorpresa de tot el que has sabut llegir a les meves paraules. Bé, crec que sóc la primera d'aquesta fantàstica taula i em toca començar per agrair a tota la gent que ha fet possible aquest acte, començant per ma Marta, que amb 1000 correus entusiastes ens ha encoratjat a participar-hi, fins al Centre de la Literatura, que cada any promou i ajuda que es pugui produir aquest encontre. I per acabar, tots vosaltres que sou aquí i que ens heu volgut acompanyar aquesta part. La veritat és que quan la Marta ens va passar aquests 3 versos de la tristament absent Anna Dogues, vaig estar pensant-hi durant molt de temps. Vaig reflexionar, vaig mirar de trobar certs punts de contacte en aquesta mena d'autoretrat poètic gairebé que l'Anna ens va deixar, crec que el llibre El Volcà. Llavors se'm va acudir de sobte que més que trobar-hi concordances amb mi mateixa, hi trobava diferències. Llavors jo era com una mena de negatiu fotogràfic de la imatge de l'Anna Dogues d'aquests 3 versos, on el blanc és negre i el negre és blanc. Llavors, si l'Anna Dogues se m'apareix en aquests 3 versos, cal repetir-los? No sé si els teniu... Sí. D'acord. Ella diu: «Soc la foradada vertiginosa que escup aigua en un salt magnífic». Llavors, si l'Anna Dogues aquí s'apareix com un poderós gèiser que brolla paraula poètica, llavors jo m'aparec com el moviment contrari, endins, endins, endins. Escriure ha estat sempre per mi no tant el resultat que és el poema, sinó el procés de recerca interior, el moment en què es descobreix el vers o la paraula justa i el camí cap a la forja del text. Escriure ha estat sempre per mi el moviment lent i penós d'un poal que baixa grinyolant cap a la fredor immòbil d'un pou, que després ens porta un glob d'aigua, sovint freda i sadolladora, sovint també estancada i dolorosa. Perquè escriure també ha estat per mi el moviment constant de les mans que garbellen la terra pedregosa del riu, per mirar-hi de descobrir les petites engrunes d'or que podrien restar-hi amagades, tot esperant que algú hi parés als ulls. Pedres entre les ungles, anar traient a la llum aigua del pou, extreure paraules precioses i celebrar-les com descobriments brillants entre la terra humida i fosca. Pedres entre les ungles, de tant gratar el sol. Sagnar el dit més espès mentre grinyola la politja, aigua del pou més pregona. Pedres entre les ungles i el crit de la sang que em puja del ventre quan la vida em desperta del son del seny a l'extremida tremuda dels sentits. Perquè escriure és alhora un moviment de connexió entre 2 àmbits paral·lels, entre el buit de l'estómac i el tacte de la mà amb el paper, entre la consciència i la inconsciència, entre la memòria i la realitat, entre els desitjos i els fracassos o entre la raó i els sentits. Un moviment de recerca, de respostes, d'ajustament de la mirada a una realitat que, tot i present, moltes vegades costa de veure. Però cal que ens demanem una mica tots plegats. Un moviment des d'on cap a on, motivat per què o per qui, amb quin objectiu o finalitat última. Pons, un poeta menorquí, parla d'escriviure, tot junt, el seu preciós poemari Nura, i molt abans que ell, Luigi Pirandello havia escrit, el crític d'art Ugo Getty, en una carta l'any 21, La vita o si vive o si scrive. Així coneguda, i perdoneu el meu italià, que no. Però tanmateix, tots escrivim, i potser podríem parlar de viure l'escriptura i d'escriure la vida, això sí, després d'haver-la viscut. Seria molt llarg que reflexionéssim ara entre les relacions entre literatura i vida o poesia i realitat. Seria llarg i no podríem concloure-ho ni avui, ni demà passat, ni en 1000 tardes. I tanmateix, potser és que segueixi així. Les preguntes sense resposta normalment són molt més proteiques que les preguntes closes. El que sí és clar, per mi,
és que primer s'ha de deixar refredar la realitat per passar-la al paper. La vida es viu i tal vegada després s'escriu. Voldria, però, restar-li maquinalitat al gest. Normalment, i sempre parlo per mi, no basta recordar alguna cosa, alguna experiència perquè sorgeixi el poema. De fet, l'escriptura s'ha mutat des dels segles més immemorials d'una aureola de misticisme, com si el poeta necessàriament hagués de tenir quelcom de visionari. I realment, la màgia del descobriment del vers o de la paraula potser sí té algun caire suprareal, irracional, si més no, que ni tan sols un mateix pot arribar a comprovar. Joyce parlava d'epifanies, de visions espontànies que revelaven una veritat determinada. Quan a mi les aules d'aquesta casa m'explicaven la definició d'epifania, molt sovint pensava en una càmera fotogràfica d'aquestes amb objectiu. I com passem de tenir una fotografia boirosa amb el moment de l'objectiu, tenir una instantània nítida i clarivident. Per mi això era una epifania, una mena de revelació de cop d'una cosa que ha estat allà sempre, però que no la veia. I de fet, sempre he pensat que aquesta mena d'epifanies les tenim tots, però com les palletes d'or al fons del riu, un s'ha d'aturar una mica per veure-les. I és del tot evident que la vida actual no ens sol deixar gaire temps per parar-nos a mirar els llirs dels rius. L'exercici poètic és per a mi precisament això, o glosant Chantal Maillard, apropar-se a la realitat sense Walkman, o sense iPhone, seria avui en dia, sense distraccions ni obstacles, i tal vegada llavors sorgeixi el vers o la paraula justa. Molt sovint el mecanisme que fa saltar l'etapa de la capsa sorpresa rau en la mateixa experiència lectora. Molts cops és un altre mestre, antic o contemporani, fidel amic o recent conegut, qui ens dona la clau per obrir portes abans tancades, qui ens fa veure més clar coses que abans ens mostraven fosques o que ni tan sols ens havíem plantejat mai. Mestres que ens ajuden a vestir una veu pròpia per expressar instints, pensaments o vivències que no són ni seran mai noves, però que en tant que humanes mai perdran la seva vigència. De fet, voldria aprofitar el tril que tenim aquí per reivindicar aquesta experiència lectora que molt sovint es deixa de banda o en simples catàlegs de biblioteques personals, que per mi és fonamental a l'hora de crear qualsevol cosa. No tant un text, però crec que també és extrapolable a moltes altres disciplines artístiques. El fet de veure d'altra gent que ha fet o conreat coses similars per tu crear llavors a partir d'ells.